Pablo Puig, alcalde de La Font, molt bona vesprada i moltes gràcies per rebre'ns així en la Casa de Cultura, no, estem? Estem en la Casa de Cultura, bons records que ens porta a tots. Quants anys té esta Casa de la Cultura ja? Està més de 20, crec que té 22 o 23, per ahir estarà. I a mi molts records perquè jo he fet teatre, així que he estrenat així moltes obres de teatre. Ara, avui en dia, ja no. Pandèmia ens va tallar i ens ha costat de reenganxar, a veure si algun dia tornem a pujar als escenaris. I quants anys fa que és alcalde Pablo Puig de La Font? Pues 6, 7, 8 anys i en juny d'enguany ja 9 anys. Jo imagino que aquesta entrevista li interessarà molt als veïns de La Font, perquè anem a parlar d'assumptes de La Font d'en Carròs, però també als que aspiren a ser alcaldes o alcaldesses del seu poble per a veure si endivinen la fórmula de Pablo Puig en La Font, perquè vostè és l'Abel Caballero de la Safor. Un 72% en els últims resultats va... Sí, la veritat que assusten a voltes, no els números, però bé, molt content perquè jo crec que l'esforç i el que encara que jo encapçale com a alcalde és una tasca de les diferents, la resta de regidores i regidors, i jo vull dir que moltes voltes els propis treballadors i treballadors de l'Ajuntament, que al final jo em dedico una part, però que ells també són la cara visible del poble. Què és més difícil, haver-ho fet en la legislatura del 2019 al 2023, o de treure 9 regidors, o treure'ls de nou en el 2023? Ara m'ha costat moltíssim més en el 23. A veure, el complicat sempre diuen que és mantindre's, no? I entonces, pues, per nosaltres, el tornar a repetir els mateixos resultats, crec que, pues, recolza tota aquesta tasca, sobretot perquè la legislatura del 19 al 23 va ser molt complicada, la pandèmia, i tampoc no sabies com anava a respondre la gent, perquè tenies uns compromisos que, per motius de pandèmia, sobretot, els preus que havien augmentat moltíssim, doncs, nosaltres sempre hem sigut molt prudents i en aquesta prudència vam haver de canviar les prioritats en aquest moment i destinar-les al que creiem que era el millor, sempre en benefici del poble, i crec que almenys la gent demostra que sí que ha vist aquest esforç que hem estat fent aquests últims 4 anys i ahir demostren els resultats. La veritat és que espera estar contents d'aquest recolzament que estan obtenint del veïnat, però també és una major responsabilitat. Clar, això implica que un no té que ser autoexigent. Jo crec que ells saben i dius, ostres, portes 3 legislatures, i jo dic, en tinc pa 4 i pa 5, tu saps? El meu servei no para. Jo dic que el meu servei és el de l'equip de govern, no para. I sempre tens projectes pendents que t'agradaria fer, o perquè no tenim disponibilitat econòmica, o perquè potser no és el moment, perquè ja dic, pot ser que necessites persones o el que siga, doncs vas aparcant un poc, però bé, si un no té ganes de fer feina, no? Així no s'acaba mai. Per què va vindre a la política, Pablo Puig? Jo crec que ha sigut... Això jo crec que és la pregunta complicada, no? Jo he estat sempre vinculat a l'associacionisme local, però bé, el dic associacionisme local i puc dir-te des d'estar en l'escola, en el consell escolar, delegar de classe, és a dir, que al final sempre m'ha agradat l'anar aportant, és a dir, al final... però en la quinta, no? Així que tenim tanta tradició en els quintos, doncs sempre hem estat dos o tres persones que hem anat arrastrant, perquè al final, perquè isquen les coses, sobretot quan és en un grup de persones, doncs sempre té que haver algú que ja el dic, que no és que tinga la veu cantant, sinó que no tinc a part de fer feina, jo com no n'he tingut mai, i vaig dir, sí, doncs tant que m'agrada a mi el meu poble, i per què no aspirar jo algun dia a ser alcalde del meu poble, no? Que al final jo crec que és la satisfacció més gran que uno pot tindre. I doncs mira, així anava així en l'any 2006, no? En aquesta època vàrem fer primàries, no? Que ara tant que es parla ara, però bé, estem parlant de fa 18 anys, nosaltres ja vam fer primàries al poble, dins del grup socialista, no vaig així elegit, i sí que vaig presentar a la llista, però bé, i d'ahir ja m'he agarrat i mira, ja porta molts anys. I quantes vegades ha pensat a quina mala hora vaig vindre jo a la política? No, a quina mala hora... Jo crec que això passa més per la nit, no? Però bé, jo després es veu que m'adorm i ja m'he oblidat tot, perquè la veritat que n'hi ha moments molt complicats. Al final jo crec que moltes vegades hem de fer de psicòlegs, no? Hem d'escoltar moltíssim a la gent
I n'hi ha molts problemes que no podem resoldre, per desgràcia. I entonces jo crec que intentar parlar amb la gent, no? en aquesta honestitat i sobretot diguent-li la veritat, pues, jo crec que és el que ves. N'hi ha gent que sí que ho entén. A mi m'han passat alguns casos curiosos, no? que pues, a voltes li he comentat alguna cosa a la gent, no? que ha vingut a parlar amb mi, i se n'han anat molt enfadats i jo sempre intenté pues, bueno, jo intento posar-me en aquesta empatia, posar-te en el lloc i dius, clar, és que ell té el seu problema i tu, com a màxima autoritat del poble, no pots fer res per a resoldre-li el problema. Però, bueno, després sempre, a la millor m'han tornat a veure pel carrer, Pablo, disculpa, sé que no podies fer res, el que passa és que tu ja saps, jo dic, no, però això jo no vaig enfrontar-me amb tu, al contrari, és a dir, que intenté sempre entrar, posar-me en el teu lloc i dic, pues, entenc, perquè al final pues, està potser una persona ja desesperada i dius, vaig a veure si em pot traure d'això. I, pues, per desgràcia, moltes voltes no podem arribar a tot, però bueno, ahí anem treballant. A mi el que em crida l'atenció és que Pablo Puig no és professional de la política, tot i que ja són dos legislatures com a alcalde, esta serà la tercera, la que acaba de començar ara, fa només un any, perquè vostè continua en el seu treball i té només una dedicació parcial, no? Sí, és que a cada un li agrada una cosa, i jo sempre... Jo me'n recordo una persona que em deia, no, si tu pots aspirar després a ser... Jo dic, jo és que la meva aspiració és ser alcalde, no és ser res més. És a dir, jo el dia que acabaré de ser alcalde i continuaré la meva feina. I llavors jo per això no vull perdre mai el vincul en el meu treball de tota la vida, assessor laboral. Clar, la gent que treballa, no? que tracta temes d'això, saps que és un món molt canviant, és a dir, sempre has d'estar actualitzat. Entonces, clar, que jo m'agarro una excedència, estic a 4 anys sense tindre contacte en aquest món, implica que el dia que jo vull reincorporar-me estic totalment desfasat. Entonces, no vull desvincular-me d'algo que m'agrada molt, no? que és la meva feina. Porto 18 anys, crec, ja, treballant en el món d'una assessoria laboral, en el mateix lloc, i clar, pues, m'agrada, és que m'agrada la meva feina. I també va ser alcalde, entonces, pues, bueno, al final en aquesta balança pues, dic, pues, li dedicaré tot el que abonament puga i la resta pues, la dedico al meu treball. I quantes hores, si anem a mirar la dedicació parcial, és alcalde, vostè? Home, oficialment, no, el que mos hem reconegut en el plenari pues, són 5 hores a la setmana, però bueno, això la gent que em coneix a mi sap que a les 8 del matí estic en l'Ajuntament, perquè jo com entré a les 9 en Gandia, doncs jo de 8 fins a 9 menys quart, que sempre arriba tard a la feina del meu jefe, pobre, té que tindre molta paciència amb mi. Després, a migdia, doncs toca per l'esperar quan acabem, doncs a treballar, i és cap de setmana. I després tinc dimarts per les vespraes i dijous els pers matins, atenció a la ciutadania. Entonces agarren cita prèvia, quedem, aprofitem pues, per anar a veure obres, reunions en el tècnic municipal, o anar a conselleria, a diputació, i dic que al final pues, anem compaginant conforme ho fa el puc. I els disgustosos de la nit que no compten, no? No, això jo dono el càrrec. Això I ja... tot això amb quin salari, més o menys? Pues, ara tenim 300 euros al mes, perquè la majoria de regidors cobrem el mateix, 300 euros al mes en tot que pagues, és a dir, 3.600 euros bruts a l'any, 230-240 euros nets al mes, més o menys, és el que cobrem. Em sorprèn, sincerament, pensava que era més perquè en definitiva han de prendre decisions importants per al poble. Sí, a veure, al final, a veure, jo crec que uno quan està ahí pues, té que valorar, no? Conforme hem comentat abans, jo també pues, tinc el meu treball, a veure, jo visc a sol, tinc un préstec que estic pagant el meu pis, com qualsevol persona, i al final, si jo em deixo la meva feina, això implicaria que una gran part del sou pues, l'hauria d'assumir també l'Ajuntament, que el podria assumir, és a dir, no n'hi ha, però al final és el que hem de valorar. Si estic jo, aquests diners els tinc que llevar a una altra cosa, entonces, pues, pues bueno, pues nosaltres som un poble que els recursos són limitats, no tenim indústria, no tens polígon industrial, l'activitat de la construcció, pues sabem tots com està, que està així entre Pinto Valdemoro, i clar, el tema turístic, pues, pues per desgràcia no som encara no, un referent a la comarca, entonces en això estem treballant, perquè al final els ingressos han de ser directament dels impostos dels propis que venim ací, que jo també es pague, entonces pues al final no crec que siga a lo millor la millor inversió ara el posar-me jo un jornal
elevat i que al final pues, tinga que anar en detriment d'alguna altra cosa que sigui més important. Amb aquests recursos limitats per a pagar els projectes que tinga el poble, pues, evidentment hi ha que tirar de subvencions, no? Sí, al final jo crec que la nostra tasca és la de subvencions, és a dir, jo tots els dies, això sí que és una obsessió que tinc i l'ADL de l'Ajuntament em pot dir, jo a les 6:30 del matí enllisc el Bob i el Doc tots els dies. I llavors jo vinc a les 8 i ja parlen el secretari, parlen l'ADL... Tots els dies? Tots els dies, de dilluns a diumenge. Tots els dies. Normalment dissabte i diumenge sabeu que no hi ha res, a vegades hi ha algun esporàdic en el Bob, però hi ha molt poc. Llavors tots els dies a les 6:30 del matí hi ha un i l'altre. Jo quan vinc així ja tinc la feina preparada. Així, Pepa, així no sé què, no sé quant, parla, envia-li al regidor que porti aquesta àrea o crida-li a no sé què i anem treballant. I clar, al final... Les subvencions normalment solen donar molt de poc de temps, de marge de maniobra, perquè normalment solen donar 15-20 dies per a poder presentar-ho, 30 dies. Llavors, la maquinària en un poble menut ha de ser ràpida i àgil. Com tenim molts projectes, doncs jo dic, mira, objecte de la convocatòria, diu això. Crec que, te recordes que teníem allà pendent? Veig si podem incloure-ho ahir, demanen pressupost actualitzat i anem preparant memòries. I té que ser així, eh? I així anem, i després, pues, si no, com aquell, si toca la campana, pues, a partir d'ahir anem executant projecte. En què està desitjant que toque la campana l'alcalde per a aquesta legislatura? Uf, moltes. No? Jo el servei sempre tinc moltes coses. Home. Per a mi, el més important ara, no? El més important, hi ha moltes coses importants, però jo crec que el pla edificant per a nosaltres... acabar la fase de l'ESO, que és l'edifici que ens queda... Estan les escoles noves, però falta encara pendent un edifici per a l'ESO. Clar, no? Clar, quin és el problema? Quan vosaltres vàrem fer l'ESO, no, a través del Pla Edificant 1, no, que és el que hem fet l'execució de l'escola nova, en el mateix instant que nosaltres ja estàvem dins del Pla Edificant 1, vàrem tindre un problema en el tema del desplaçament de l'ESO, perquè l'alumnat de la Font anava bé i reguard, i per saturació de l'institut, que van dir, pues a partir d'ara, nosaltres ja no estem escrits a Berroa, sinó estem escrits a Villalonga. Què passa? Perquè nosaltres érem, després de Berroart, el segon poble que més alumnat aportava. Entonces, diu, 6 setmanes de la Font, tenim suficient espai per a la resta d'alumnat que va allí. Mos envien a Villalonga, i també era progressiu, i passa el mateix, un any envies a 60 alumnes. O a 30 i pico, però el segon any ja n'envies a 70 i pico, 80, i claro, es va saturar Villalonga. I llavors teníem el mateix problema que n'hi havia en Berroar, però l'havien traslladat a Villalonga. I llavors va ser quan vàrem anar a parlar amb el director general, però ja estava el projecte i la licitació de l'escola nova feta, i sols abarcava el que era infantil i primària. I llavors van dir, sí, nosaltres tenim una solució, tenim una parcel·la de 11.000 metres quadrats, i creiem que ahir pot haver un espai suficient per a incloure... l'ESO es va estudiar i des de Conselleria ens van aprovar primer i segon d'ESO, el que és el primer cicle de secundària. En les prefabricades ja van començar primer, però quan van fer el trasllat al nou centre, van fer primer i segon. I ara, este any, este curs que ja estem, en el 23-24, ja tenim els 4 cursos d'ESO allí. Entonces, clar, el compromís que nosaltres teníem és nosaltres us hem donat una solució a Conselleria en un problema que teníeu en dos instituts, que era el de Berroart i el de Villalonga, perquè l'altra opció era tornar a Berroart i tornar a saturar a Berroart, perquè al final ja no hi havia altra alternativa. Però vosaltres s'heu de comprometre en que el que no anem a fer és a desaturar els altres per saturar-nos a nosaltres en l'escola. I ahir estem, vam tancar l'edificant 1 i hem sol·licitat el fer l'ampliació del un xicotet edifici perquè pugui albergar tercer i quart d'ESO i tots els espais que necessiten d'aules de tecnologia, de desdobles i tot això. Diu ahir estem, però en el futur on estarem, segons les impressions que té? Jo espero que estiguem, jo sempre he sigut molt positiu i la gent ho sap i jo espero que la Conselleria primer entenga el compromís que hem fet des de, ja el dic, no des de l'Ajuntament, sinó des de tota la comunitat educativa, perquè això no és una decisió de l'alcalde, que això és una reunió que sempre es parla en el Consell Escolar, que cada un té la seva representació allà dins, i no s'ha pres mai ninguna decisió sense estar totes les parts conformes en el que anava a presentar-se la pròpia conselleria. Jo crec que ahir estem vosaltres per volem continuar treballant en el que vàrem començar fa 4 anys, que era en que l'alumnat d'ESO de la Font es queda en la Font,
acabem de llevar-vos problemes. Problemes com el que no has d'enviar 3 autobusos tots els dies perquè desplaça a l'anar i al tornar al nostre alumnat i que tens una falta d'espai o que hauries de fer un edifici allí nou, cosa que probablement no tinguin espai, nosaltres ja tenim terreny, o has de muntar aules prefabricades que van a costar-te un cost de lloguer. Fem-lo així, el temps fixa en la font, i si n'hi ha espais lliures, pues, potser l'alumnat de Potries, que està molt propet, o el de Rafalcofer, o el de Beniarjó, podria vindre a la font, també, perquè al final nosaltres en l'alumnat, potser, estic inventant-me, però imagina't que si és per a 60 alumnes primers, 60 segons, 60 tercers, nosaltres no omplim a 45, te'n sobren 15 alumnes. Pues els de Rafalcofer i els de Potries podrien vindre a la font. I de Satures, Potries va a Villalonga, i Rafalcofer va a Bellreguard, doncs podries desaturar un poc també. És a dir, que és una solució que creguem que ara que estan estalviant diners, perquè no estan gastant-se diners, traslladant a l'alumnat, i en aquest institut escola que està aguantant per dir una manera, a l'alumnat, perquè al final els espais es han tingut que compartir, és el de la font. Mm-hmm. Entonces, pues, creiem que és just la reivindicació que fem des de l'escola, des de la comunitat educativa. Venint així a la Casa de la Cultura, m'han dit, pregunta-li a l'alcalde per lo del casal jove. Ai. Una promesa, no? una promesa que anem a complir sí o sí. I a més, això és precís, perquè si no, ja no... Bueno, no sé el que faré d'ací 3 anys, no? Però això és un compromís que sí o sí s'ha d'acabar. I el dic, vàrem tombar l'any passat en el que era un edifici, perquè allí és un edifici que era de titularitat municipal, on estava en el seu dia el que era l'escoleta infantil, que després es va fer un altre lloc, i el que va fer-se és una planta baixa i un primer pis. Ara farem, si no passa res, ja tenim el projecte, falta treure en breu la licitació per a fer el que és el planxer, i a partir d'ahir alçarem estructura i acondicionarem planta baixa. Esperem que en el pla d'inversions obert de la Diputació pues, poder acabar aquest projecte. I el dic, si no s'acaba en el 24, que en el 25 els xiquets i les xiquetes de la font ja el puguen disfrutar. Abans ha comentat que la font, evidentment, no té un potencial turístic per a poder-se desenvolupar molt. On podria desenvolupar-se el poble de la font? Precisament per ahir, per al món de la indústria del turisme. Clar, jo crec que sí que tenim molt de potencial turístic, el que passa és que no el tenim desenvolupat, que és el que crec que ens falta en ara. Per això, en aquesta legislatura anem a pegar-li les voltetes a les coses que jo crec que potser en les altres dues legislatures potser no han pogut donar més el pas, no? La part turística i la part agrícola. Nosaltres tenim, primer, un patrimoni molt gran, és a dir, tenim dos vics, que és el vic del recinte murallat del Rafalí, i tenim el vic del castell de Rebollet. Després tenim un espai d'un casc antic que va des del carrer Major i abarca tot el que és la part de l'església. Allí tenim un museu, tenim l'altre museu que nosaltres vàrem obrir, el de Francesc Ferrer Pastor, que també està inclòs dins de la part del casc antic. I després tenim... O sigui, hi ha un relat. Clar, no. A veure, el bo que tenim nosaltres és que la font va ser un lloc molt important, no? Històricament, en el que és la història valenciana. Al final, la font del Carròs, la persona Carròs, no? Cavaller Carròs, va ser un napolità que va acompanyar a Jaume I a conquerir València. I a canvi d'haver-lo ajudat a conquerir València, li va donar les terres del Rebollet. I ell es va posar a viure al castell del Rebollet. És a dir, que dins de la pròpia història valenciana, el poble de la Font, encara que ara les distribucions dels municipis no era la mateixa que n'hi havia entonces, però estava en el nostre poble, el Cavaller Carròs, i està soterrat. És a dir, el que és el sarcòfag està en l'església parroquial de Carròs. Entonces, jo crec que nosaltres tenim una part molt important de la història valenciana que crec que s'ha de conèixer. Jo crec que és ahir on hem d'anar, perquè doncs, teníem dos nuclis poblacionals, un que estava dalt del castell i un altre que és el que envoltava al recinte murallat del Rafalí, que estaven al costat de l'església, que allí a l'església hi havia una mesquita i que després ja, no, quan es fa la conversió al cristianisme, és quan ja es converteix en església. És a dir, doncs, tota aquesta història, perquè són... A mi m'agrada molt escoltar també al retorn a Marcos, per això, perquè, clar, ell coneix tant la història del que tenim allí dins de l'església, les diferents fases de construcció del centre, i que és de les parts més antigues que n'hi ha en tota la comunitat valenciana.
És a dir, que és molt important el gust dels espais que encara es conserven allí, que són dels pocs que es conserven en tota la comunitat valenciana. Llavors, jo crec que aquests són els punts que hem d'intentar treballar per a donar-nos a conèixer fora. Ja el dic, això seria la part patrimonial i després tenim la part mediambiental, no? La part que més ens agrada ara. Nosaltres estem envoltats de muntanya, és a dir, tenim sendes, ja tenim dos sendes homologades i quina és la idea que nosaltres tenim? Pues anar treballant en continuar netejant, per exemple, ara a través del Pla Local de Gestió Forestal, pues, hem demanat una subvenció per netejar un tram més de senda. És a dir, que tot això al final què és? Pues és gent que pot pujar, que pot vindre a passar el dia. Tenim dos parcs molt bonicos en la font, el parc del Calvari, que és més xicotet, però el parc de la Plana és un parc de més de 25.000 metres quadrats al costat del poliesportiu que d'allix una de les sendes. Clar, la gent pot vindre, aparcar allí, vindre a passar el dia, anar i fer la senda de dos horetes de senda, que són vora 10 quilòmetres de senda, i després quedar-te a dinar allí. Mm. I el dic, al final tens punts molt importants que jo crec que mos deuen d'obrir a que la gent pugui vindre i pugui disfrutar del poble. Precisament hi ha una ciclovia que està a punt d'executar-se, no?, ahir en la Plana de... Sí, varem fer... Claro, si anem a parlar sempre de que volem que la gent utilitzi menys el cotxe, pues hem de facilitar. Claro, la gent que ha vingut a la Font sap que tenim la part del poliesportiu, la tenim separada del poble, en la Plana, en una planura que n'hi ha baix de la muntanya. Varem fer una primera fase per a anar executant una via ciclopeatonal, sobretot perquè estava molt mal acondicionat per a passar, sobretot, la gent caminant, i ara pues, hem rebut, no? Com hem comentat abans, no? Pues, eixa subvenció, pues, hem rebut una subvenció que de vora 200.000 euros mos en dones més de 130.000, i que si no passa res, pues, després de l'estiu pues, començarà eixa segona fase que ja mos arribarà fins a les portes del poliesportiu. Entonces unim el casc urbà en el poliesportiu, un enllaç que creiem que és molt important per a l'ús que té, sobretot cara a l'estiu, que bueno, allí la piscina pues és, no és perquè siga nostra, però bueno, és no, que és una de les millors de la comarca. És a dir, no és perquè és veritat, és que jo crec que és una enveja per a molts municipis i jo crec que pues, això ho hem d'explotar. Mm. També estan pendents actuacions, ja que parlàvem del castell de Rebollet, no? de rehabilitar. Són projectes molt complexos que s'han de fer per fases. En quin moment estem ara mateix? Sí, nosaltres ara estem executant, crec que és la setena fase ja. Esta és d'una subvenció, també, que vàrem demanar a través de la presidència de la Generalitat Valenciana, 213.000 euros, 150.000 aporta la Generalitat Valenciana i 63.000 aporta l'Ajuntament, no?, de fons municipal. Ara el que estem fent és la recuperació de... Bueno, ara no, ara... Mira, la setmana passada dijous vaig pujar i estan restaurant el mur nord i anant a començar a muntar l'andami en la part sud, que és la que dona a l'interior de la muntanya, que és la que dona a lo que és l'urbanització del Tossal Gros. Ahir el problema que tenim és que de tota la superfície del castell nosaltres de titularitat municipal tenim al voltant del 30 o 31% i la resta són dos parcel·les de propietaris diferents. Ens hem reunit ja en una de les parts, que és el que té la torre, l'homenatge, no? La torre principal, que és la que queda, no? La que es veu de més lluny, i a veure si podem fer una sessió d'ús a l'Ajuntament de moment, si no arribem a un acord de la compra de la parcel·la, per a que nosaltres puguem actuar, perquè ja hem demanat l'autorització patrimoni, ens ha vingut dia l'autorització patrimoni per fer una actuació d'emergència en eixa torre, i el que nosaltres volem és conservar-la, és a dir, reconstruir una part de la porta que ja ha caigut per els terratrèmols que van haver allí a finals de 1500, en 1590, van haver terratrèmols allí dalt, va caure part de la torre, i en això anem a treballar, a veure si podem continuar o firmant convenis en els propietaris, o al final arribar a algun acord per a fer la compra, per a que totes les subvencions que puguem vindre pues, continuar rehabilitant aquest espai, que al final creguem que serà un dels punts, perquè al final es considera l'origen de la font. També l'ermita de Sant Miquel té diferents zones que van rehabilitant-se, no? Sí, en l'ermita vam fer una actuació forta, perquè allí crec que va ser en els anys 90, a finals dels 90, principis 2000,
pues van, bueno, el van encendre, es van entrar, van fer foc allí dins, i estava tot negre, i una de les prioritats que teníem era tornar-li a aquest esplendor que tenia l'ermita. Es va fer una actuació de rehabilitació integral de tota l'ermita, i el dia que es van posar els sols, no, els nous pisos hidràulics nous, i es va fer el que era l'altar de l'ermita, es va fer una restauració on es veien les pintures, claro, perquè allí què feien? Pues anava uno i pintava, i pintava, i claro, allí tenia 50.000 capes de colors. Entonces vam poder aplegar a les pintures originals de l'ermita, i ara, pues, eixa fase ja l'hem acabat, i ara voldríem... Tenim la casa de l'ermità, que està allà al costat, es va fer una xicotiu actuació després de, bueno, el que va passar en la pirotècnia i tot això, de, que es va, bueno, a veure, a principi dels anys 2000, i ara voldríem, pues, ja fer tota una rehabilitació integral de lo que és la casa, perquè sí que és veritat que ahir nosaltres fem a finals de setembre, 29 de setembre, que és Sant Miquel, fem la romeria junt amb els veïns de Rafalcofer i de l'Alqueria, no? Es fa un acte lúdic aquest diumenge. Sí, perquè, per cert, aquesta ermita és propietat de l'Ajuntament, però està en terme de l'Alqueria. Sí, sí, així n'és. Lo que és la muntanya, perquè l'ermita està dalt de la muntanya, i l'ermita i l'edifici són de titularitat municipal, és a dir, titularitat de l'Ajuntament de la Font. Però lo que és el terme municipal és dins del terme de l'Alqueria. Sí, és a dir, estem en el linde del terme de l'Alqueria i de Rafalcofer, però aquest espai és de titularitat i nosaltres li paguem la contribució a l'Alqueria, l'Ajuntament li paga com qualsevol persona. El que passa que per això, quan fem la romeria, sempre convidem a Rafalcofer, perquè hem de passar per Rafalcofer per anar allí, i estem en l'Alqueria celebrant la romeria Sant Miquel. Entonces sempre sol vindre alguna representació dels dos ajuntaments, tant de Rafalcofer com de l'Alqueria. I hem fet activitats perquè al final nosaltres, parlant amb els alcaldes de Rafalcofer i de l'Alqueria, pues, hem intentat fer activitats. L'any passat vam fer un primer campament allí, on els xiquets i les xiquetes de la Font i de Rafalcofer van ser en Pasqua, van dormir una nit en l'ermita, i van fer activitats allí, per allí fora i tot, i enguany, pues, volem tornar a repetir, perquè va eixir molt bé. Els pares estaven contents, perquè són xiquets menuts, bueno, menuts, 13 anys, però bueno, que va eixir bé i volem repetir, perquè al final això... Clar, nosaltres no volem recuperar un espai per a tindre-lo tancat, sinó perquè tinga un ús. I la idea després és poder fer activitats allí dalt, en que puguem compartir els tres activitats culturals allí en l'ermita, que puguem compartir els tres pobles. Que passa que un dels problemes que tenim allà és que no hi ha llum. A data d'avui no hi ha llum. Entonces, la llum està... L'àvia me la tenen que donar des de l'Alqueria i la llum està en terme de Rafalcofer. Entonces, els tràmits són un poc complicats, però bueno, ahir intentarem fer alguna cosa perquè tindre un espai en condició. N'hi ha que anar encaixant les peces, sí, no? Sí, sí, per això el dic que moltes vegades tenim les idees en el cap i quan vas a la realitat administrativa, pues el topes a vegades en problemes que a lo millor no pots resoldre ràpid, pues perquè, ara tu pensa en aquest cas, si jo li tinc que demanar autorització a Iberdrola, però resulta que tinc que posar pòsters en el terme de Rafalcofer i en el terme de l'Alqueria, pues tindré que demanar permís també a Rafalcofer i a l'Alqueria. És a dir, que si jo ho faig a la Font, no em demane permís a mi mateixa, m'entens? Entonces, clar, és un poc allí un poc més complicat, però bueno, jo crec que amb voluntat ens portem molt bé, la veritat, aquests tres alcaldes, i jo crec que amb voluntat s'arribarà, pues, a bon port. Se m'està esgotant el temps, jo tenia ganes de parlar de molts altres assumptes. No sé si en el dia a dia del poble, més enllà de tots aquests espais que hem estat parlant, hi ha alguna cosa que li preocupi a Pablo Puig? Home, em preocupa molt. A veure, jo crec que en aquesta legislatura i en la passada sempre ens estem dedicant sobretot a les persones. Jo crec que la importància que li hem donat a... sobretot a veure el benestar de les persones. Des dels serveis socials... La regidoria, no, per dir-ho d'una manera, no, que és tan, no, que pot abarcar a tant d'espai, la portava jo, ara la porta Fanny, que 50.000 voltes millor que jo, va, que jo crec que és importantíssima, perquè hem intentat el tindre
un fum d'activitats, sobretot al voltant de grups de persones, com puguen ser gent major, gent en diversitat funcional, que el que estem fent és donar-li uns espais on poden tindre una activitat concreta de tallers de memòria, que són totalment gratuïts, que prepara l'Ajuntament, on les persones i el protagonisme el tenen ells. És a dir, el que puguen relacionar-se, que ara després que vegues a gent que ja feia temps que no eixia de casa i a millor veus al fill i el diu, és que mon pare sol té ganes de que arribi el dimecres per anar al taller perquè diu que quan acaba li manen a deures per tota la setmana. Doncs pues clar, el que aquesta persona major, que a la millor d'estar en casa i estar mirant la tele, a que ara tinga una motivació d'anar, perquè al final no és sols és anar, és el tindre una interrelació en altres persones que poden tindre el mateix problema teu, però a vegades tan el quedes de casa i pareix que no el tinga ningú. Jo crec que aquestes coses són a la millor les que més satisfacció personal li poden donar a uno, no? Sobretot quan te la diu un familiar directe o moltes voltes des de l'any passat, ara ja estem fent visites domiciliàries. És a dir, aquella gent que per motius de salut o de mobilitat no poden eixir de casa, pues la psicòloga va allí, parla, i una altra manera de parlar, quina és? No? Jo li dic a Trini, no, una dona que vaig anar la setmana passada a veure-la, a sa casa, i diu, és que ve la xicona, però jo no vull que vinga, perquè jo no tinc res que fer. I dius, tu no el dones compte que no tens res que fer, però tens 86 anys i estàs a soles en casa. Si ella ve totes les setmanes, encara que sigui 15 o 20 minuts, està parlant amb tu. I si es dona compte, diu, ui, esta dona està dient-me coses que ja no quadren. Entonces el dones compte de que a lo millor té alguna regressió, alguna malaltia que està agarrant. Entonces pots pillar, no?, o enterar-te del problema que pugui tindre aquesta persona. Que a lo millor no és perquè vulguis controlar-li ni res, sinó és perquè és la manera de poder veure la evolució o si alguna persona té una malaltia concreta, pues el que pugues reaccionar ràpid, parlar en la família i després ja passar-ho des de serveis socials a pues, algun, no, algun expert en el que sigui. Com dic, se m'està acabant el temps, però no puc resistir-me a parlar d'una notícia que preparant-me aquesta conversa, me vaig trobar, crec que tenia 7 o 8 anys aquesta notícia, i és que l'Ajuntament de la Font va ser un dels pioners en baixar la bandera de la Unió Europea a mitja asta. Sí. Per solidaritzar-se amb els agricultors. Agricultors valencians, és així. I ara està molt de moda, claro, aquest assumpte. No sé si van a prendre alguna acció. No, no, a veure, nosaltres, jo crec que sempre hem tingut sensibilitat. Bueno, coses bones... No, la sensibilitat sempre l'hem tinguda i la tenim, no? Per això ja el dic que una de les regidories que li hem volgut potenciar ara és la d'agricultura, per veure si de lo poc, no, de la poca competència que tenim des de l'Ajuntament, pues podem aportar algun granet d'arena més per a pues, eixir d'aixe pou que sembla que està l'agricultor. No? Nosaltres en el seu dia ho vàrem fer, el que va que, com dius, una notícia, però que tampoc nosaltres probablement no li donem, a lo millor, el bombo que li donen a altres llocs, no? I dic, nosaltres som molt discrets, sempre hem fet les coses, les fem perquè creguem en elles, ni no perquè un altre vinga a veure-ho. I jo crec que aquestes xicotetes coses, el que a lo millor una persona ordinària, per dir-ho d'una manera, pues passa per ahí i ni es dona compte, pues jo crec que a la persona que en realitat va a aquest acte o aquest fet, sí que es dona compte. Entonces diu, mira, sap que no pot fer res, però té una sensibilitat concreta en un problema, en aquest cas, dels agricultors. Jo crec que sempre hem intentat treballar així, ser molt discret, és a dir, a mi no m'agraden mai les coses així distròniques ni coses d'aixes, jo dic que jo sol ser molt, molt tranquil, molt pacífic, prou dialogant, encara que després vaig a la meua, que això també és veritat, perquè jo sóc molt cabut, això ho tinc, no? Que això em ve d'arrel, i entonces, clar, això també és, a vegades és un problema. Jo tinc Emili, no?, que és el regidor, que és el que més m'aguanta, pobre, i em diu, Pablo, pensa bé això. I diu, mira, deixa-ho ahir, la setmana que parlem, jo aquesta setmana vaig rumiar amb meu, i llavors si el dono la raó o no, perquè dic, no m'agrada ser massa impulsiu en ningunes coses, perquè a vegades veig una cosa i em posa jo la part eixa que no deguem de tindre mai, perquè jo intento ser prou... Però no m'ha quedat clar, van a fer alguna cosa ara per el tema de... De l'agricultura, jo el dic jo, no vaig a... Jo, no es refereix jo, el regidor que fa, sí que vàrem tindre del Consell Agrari fa 2 setmanes, i sí que vàrem
comentar que aniríem fent algunes accions des de la part del municipi, és a dir, però per fomentar la part de l'abandonament agrícola del terme. És a dir, de cara a l'exterior, no. Si vols dir de cara a l'exterior, no. Jo de cara a l'interior, sí. El dic que estem preparant actuacions per fer... Perquè el dic, han sigut propostes molt bones que ens han arribat directament des d'ells i anem a preparar uns tallerets per veure si podem captar a gent més jove per a introduir-los en el tema agrícola. És a dir, que això és el que estem preparant, però que de cara a fora, de moment, nosaltres, res. Pablo Puig, moltíssimes gràcies per dedicar-nos este ratet i molta sort. Moltes gràcies a vosaltres, res, esta és la casa de vosaltres.